Tinc una entrevista. A Yorkshire? Perdoni! Això és Darrowby, oi? Ja l'havia donat per perdut. Sóc la senyora Hall, la majordoma del senyor Farnon. Em dic Farnon, Siegfried, el nou ajudant. Ah, sí? Un altre? El nou ajudant del senyor Farnon. Un altre. Agafis fort. Un cavall castrat té mal en una paulla. Doncs això no ens convé. N'ha tractat de cavalls. Serà el primer. Ves a buscar el meu germà a l'estació. Arriba a les 4:30. Què et penses? Del meu germà, vull dir. També té certes incongruències. Incongruències! Està sonat! Caram! Increïble, oi? Així no se'l saluda el senyor Harriet. I qui és aquest encant? Però et podria veure algun dia? Perdona'm, no t'ho hauria de... No és això, però... T'amagaves aquí. Qui és? En James Harriet. Harriet! En Siegfried lladra molt, però no mossega. En el fons és un bon home. Planti-li cara. Així se'l guanyarà. A les valls, envoltat per aquells turons. No hi ha un lloc igual. Compte. Quan se't fica dins, costa escapar-se'n. No sé si voldria.